Bon dia, molt bon dia. Avui venim a presentar dues proposicions que avui entrarem a l'Ajuntament i que durem en el plenari del mes de juny. La primera, exigim a l'Ajuntament de Palma un canvi radical de la política de mobilitat que ve duent ara el govern del senyor Illa. Ens han imposat un model basat en l'improvisació i l'absència de consens. El senyor Joan Ferrer, en la connivencia d'esbat l'actual del senyor Illa, que li queda molt poquet, s'han cregut que Palma és seva i que poden fer canvis a cada un dels carrers de Palma sense comptar amb el consens veïnal en aquests carrers allà on els fan. En el final, m'ho donen compte que tenim que ja en boca de tothom, del ciutadà de Palma, si abans tenien un tema, que era el tema de la neteja, que ens ocupava totes les tertúlies de cafè, ara en tenim un altre, que és el col·lapse circulatori constant, diari i a totes hores, a Palma. Un col·lapse circulatori que passa a totes i cada una de les barriades. A qualcuna de les barriades motivat, per exemple, en el carrer Médico José Barder, perquè se va fer un carril de bicicletes llevant un carril de circulació, teníem tres carrils de circulació pels vehicles i se va llevar un per posar després un carril de bicicletes, un carril de bicicletes que se va fer sense consens l'estiu passat i que tot d'una va fer que el mes de setembre els veïnats presentessin més de 700 firmes que a hores d'ara encara no s'han contestat. Però això és una de les mostres. També tenim que a l'Ajuntament de Palma i al senyor Joan Ferrer sabeu que li agrada jugar en les freqüències semafòriques de segon quina sèrie de vies. Van provant, veurem quina és la més adequada. En el final s'han carregat, i ho poso entre cometes, el que s'havia dit sempre, zona verda, tant en el passeig marítim com a la zona d'avingudes. Si el que volien era que a la zona d'avingudes els vianants poguessin passar d'una banda a l'altra sense aturar la mitjanera, ara el que han fet ha estat que els vehicles vagin a la velocitat que vagin, perquè abans si anaves a 40 km per hora sabies que te passaries tots els semàfors en verd a les avingudes. Però ara no, ara saps que t'aturaràs a tots i cada un dels semàfors, una altra. En el final ens demanem si és intencionat, si tant de despropòsit és intencionat. Hem repetit diverses vegades en comissió i en el plenari que fan falta zones de pàrquing. Duen dos anys estudiant això. Per tant, nosaltres en el final hem decidit presentar, i després l'explicarà més pormenoritzada, una proposició amb molt de punts per intentar solucionar de qualque manera aquest caos circulatori que tenim cada dia a Palma. Ja ho he dit abans, és un model impost i és un model improvisat. De la mateixa manera que un dia per l'altre se va decidir que el mes de juliol de l'any passat se va tancar, se va fer zona sire tot el centre de Palma i se va fer a principis de juliol, tot ha estat un caos, com ara també, per exemple, s'han decidit en el col·legi de Sant Francesc, que és en el carrer Ramon Llull, a davant del col·legi de Sant Francesc, fer les aceres molt més grans. Per tant, ara, els pares que tenen accés, els pocs pares que tenen accés a poder deixar els seus infants a l'escoleta infantil, ara no tindran on aparcar mínimament per poder deixar el seu fill i que baixi a damunt la acera. Això sí, tindrem una acera enorme, però no tindrem possibilitat pels cotxes. Ja sabem que l'intenció del senyor Joan Ferrer cada vegada més és llevar els vehicles. Però si vostè vol llevar els vehicles de Palma, que hi podríem estar d'acord, perquè evidentment nosaltres vam ser els promotors del PEMUS aprovat a la passada legislatura, vostè ha de fer pàrquings alternatius. Vostè ha de fer que en els pàrquings subterranis que tenim, que en aquest moment estan infrautilitzats, ha de posar uns autobusos llançadera perquè la gent els promocioni i, a més, els digui vostè és a pàrquing en el pàrquing que tenim a la vora del Museu Cracòvic. I no se preocupi que cada 15 minuts vostè tindrà un autobús de CMT que el durà en el centre de Palma. Això, d'aquesta manera, després vostè pot pretendre llevar els vehicles de dins Palma, però si vostè l'únic que fa a llevar zones de pàrquing, places de pàrquing, crear noves zones a cire, fer carril bici i llevar carril de circulació, fa el que tenim ara, que és un caos circulatori cada dia. Aquesta proposició que presentarem ara
va en sentit positiu, va en sentit de millora. I a la senyora li deim, escolti, senyor Vales, ja saben que li queda molt poquet per l'esbala de Palma, però vostè serà, vostè té ja la medalla de l'esbala que ha tingut Palma més bruta que mai. Palma més bruta que mai amb el senyor Ila. I ara tenim la Palma en la circulació més caòtica que mai a Palma. És a dir, ja tenim dues medalles. El segon problema de Palma en aquest moment dels ciutadans de Palma és el caos circulatori constant. I nosaltres sí que volem que s'apliqui el PEMUS. Clar que volen que s'apliqui el PEMUS. Però ensenya en sentit comú. El PEMUS no diu on s'ha de fer un carril bici. El PEMUS no diu que s'ampliïn les ceres del carrer Sant Francesc. El PEMUS no diu on s'han de fer les zones àcides. El PEMUS dona tota una sèrie de línies mestres que nosaltres estem tan d'acord que nosaltres el vàrem dur a ple, el Partit Popular se passava la legislatura i se va aprovar per unanimitat. Però de la manera que se fan les coses, ens dona que pensar que se fa tot per donar a entendre al ciutadà que el vehicle és un problema, que el vehicle és non grato a Palma. Però, en canvi, no li donem cap tipus de possibilitats a el ciutadà de Palma amb vehicles que pugui aparcar a pàrquings alternatius o que pugui aparcar a pàrquings que en aquest moment estan buits i que després el donin la possibilitat de poder acollir un bus i anar al centre de Palma. Una altra de les proposicions que avui presentam i que després explicarà amb més deteniment el regidor Pep Ignasi Aguiló és una proposició encaminada a que avui tenim el 40 aniversari de la transició espanyola. Un 15J, dia 15 de juny, commemoram el 40 aniversari d'una fita que nosaltres creiem històrica i creiem que Palma li ha de rendir de qualque manera un homenatge. Un homenatge que creiem que ha de ser consensuat en tots els partits polítics i que ha de tenir forma en nom de carrer o en nom de plaça. Però creiem que a Palma hi ha d'haver un recordatori d'una fita que ens va posar d'acord a tots. Jo crec que la transició espanyola significa el que per tots els que ens dediquem a la política hauria de ser la política. La política ha de ser diàleg, consens, cedir, esforços, voluntat d'arribar a acords. I això se va fer perquè moltes persones van cedir després de molt de sacrifici per el bé comú, per l'interès general. Per això nosaltres creiem que hi ha motiu més que abastament perquè Palma li rendesqui homenatge a la transició espanyola en forma de nom de carrer o de nom de plaça. I ara ja dono la paraula als regidors que m'acompanyen. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Començant per, bueno, xerrant de la proposició que nosaltres presentàvem damunt la mobilitat de Palma, i efectivament és una proposició en la qual hi ha 6 punts. En aquests punts nosaltres hem intentat agafar totes aquelles qüestions que podrien donar solucions, ho deia la nostra portaveu, és una proposició feta en positiu, és una proposició que el que pretén és donar una alternativa en aquesta política de mobilitat que està sent un fracàs per la improvisació, per la imposició i que suposa un caos circulatori cada dia, tothom ho pot veure a la nostra ciutat. Per això presentam un primer punt en el qual instam a l'equip de govern a que faci un estudi per tal de veure quins són aquells solars de titularitat municipal que puguin ser destinats per pàrquings dissuasoris. La idea seria que turistes, visitants, persones que venen a visitar la nostra ciutat i que potser viuen aquí a Mallorca i que venen aquí per compres o per visitar la nostra ciutat i també per ciutadans de Palma mateix, que puguin tenir aquest espai, que sigui un espai que estigui ben connectat amb unes llançadores des d'aquest pàrquing fins al centre de la ciutat. Hem de dir que aquesta és una reivindicació que surt d'una manera molt forta per part d'entitats com pugui ser Pimeco, Afedeco i altres que consideren que seria una bona idea. I a més, també seria molt bona idea per evitar aquest col·lapse que tenim a les nostres principals vies de ciutat. D'aquesta manera aconseguiríem, i jo crec que s'hauria de pactar una tarifa, un preu, veure si la llançadora és gratuïta i se paga un determinat preu o no, això ja l'equip de govern jo crec que hauria de posar, fer números i donar la seva alternativa. Després també tenim el problema d'aquells pàrquings que són de les MAP i que estan infrautilitzats,
com per exemple el pàrquing de Manuel Azaña o de Sarriera, i nosaltres per això instam a l'equip de govern a que elabori una campanya efectiva per promocionar l'ús dels pàrquings de les MAP que tenen manco rotació i també garantir que aquests pàrquings estiguin ben connectats en diferents punts de ciutat. És cert que l'estiu passat se va fer una campanya, però és insuficient, no va servir per res. Nosaltres el que demanem és efectivitat, demanem doncs, que si s'ha de xerrar, si s'han de pactar preus, si s'han de rebaixar preus, se faci, que si s'ha de xerrar amb turoperadors o amb no sé, rentacars, el que sigui, però que sigui una campanya efectiva. Després també, un tercer punt, demanam a l'equip de govern que elabori un informe damunt les freqüències semafòriques de les principals vies de la nostra ciutat. Com deia la nostra portaveu, s'han fet pues, tota una sèrie de canvis que basta passejar per Palma i veure o circular per Palma per veure que és un autèntic fracàs i per tant nosaltres el que demanam és que se faci un informe de totes aquestes freqüències, especialment de les vies més significatives, més transitades i que se facin els oportuns canvis i que se faci sempre des d'un punt de vista tècnic, no que se desperti un dia el senyor Ferrer i digui ara em fa il·lusió aquesta freqüència, no, que se faci amb un criteri tècnic i que efectivament pues, pugui haver més fluïdesa en el trànsit d'aquestes vies. Després també presentam un altre punt en el qual instam a que se limiti la velocitat a aquelles vies especialment perilloses per als vianants. Ja va sortir recentment als mitjans de comunicació que hi havia pues, un informe policial que recomanava o que informava instava l'equip de govern, l'Ajuntament, per limitar la velocitat a un determinat carrer. I nosaltres el que demanam és pues, que si hi ha més informes, si hi ha més informes de la policia local o hi ha altres carrers, altres puestos en els quals els peatons, els vianants, puguin tenir perill i en aquests moments pues, la velocitat estigui en 50 i sigui un puesto pues, que s'hagi de reduir a 40 o 30, se faci. Jo crec que és un bon moment també per introduir aquesta qüestió. I també un altre punt que nosaltres ja vàrem dur a les propostes de resolució i ens vàrem votar en contra, una cosa que ens pareix absurd que l'equip de govern es negui a fer, és la revisió dels guals, de les concessions dels guals, per tal de que aquells guals que són permanents en aquests moments, però que són, per exemple, establiments que tanquen pues, a les 6 o a les 7 de l'hora baixa, bueno, pues, que se li pugui concedir un gual laboral amb aquesta categoria laboral per tal de que des de les 7 o les 8 fins al dia següent, a les 9 de matí, per exemple, pues, pugui haver un espai per estacionament, sobretot per als residents. Els residents han estat pues, els més perjudicats amb totes aquestes mesures del senyor Ferrer, especialment amb la imposició dels carrils bicis, que s'ha carregat no sé quants llocs d'estacionament, sense cap tipus de diàleg amb les associacions, i ara s'estan pues, patint el problema. Per tant, una bona alternativa seria aquesta revisió dels guals. I després, un altre punt, el sisè, seria, i el darrer, seria que instaríem a l'equip de govern a que planifiqui millor el sistema de reforç de determinades línies d'autobús. Nosaltres consideram que és important que se reforcin línies com per exemple la 15, però evidentment el que no se pot fer és minvar altres freqüències que en aquests moments els usuaris pues, han de, si lo normal és que els temps d'espera siguin 10-15 minuts, pues, ara ens trobem que han d'estar 40-30 minuts esperant el proper torn perquè pues, efectivament hi ha una minva d'aquestes freqüències, no? Com pugui ser pues, la línia 2, 7, 3, 29, línies pues, que en determinats moments puntuals són línies molt utilitzades i que de sobte en un moment puntual pues, mos trobem pues, que no tenen les freqüències necessàries i per tant el que s'hauria de fer és planificar d'una manera més equitativa per part de l'MT i de la regidoria de mobilitat perquè no hi hagi aquest problemes per als usuaris del transport públic. Moltes gràcies. Molt bé, en quant a la tercera, bueno, la segona proposta que presentam avui, que és cercar un carrer o una plaça per batear-la amb el nom de Transició Espanyola, això té un fet que ara estem en el 40 aniversari d'aquella jornada que va ser històrica,
que qualcú ha qualificat d'una de les més importants de la història recent d'Espanya, que va ser quan els espanyols, després d'una dictadura de 40 anys, justament, varen poder acudir a votar. El procés de la transició va ser un procés complicat, va ser un procés que va requerir molta generositat, va requerir necessitat de fer sacrificis, de cedir, de trobar postures en comú, de renunciar a determinats principis, que de qualque manera tenien dues senyes d'identitat. Una era, tenim que assumir tota la nostra història, tant el que és bo com el que és dolent, perquè és una història compartida, i tenim que mirar cap al futur. Jo crec que ara que ja estem en el futur, que fa 40 anys d'aquell fet, crec que és un moment adequat, pensant que és un moment molt adequat per reconèixer aquest fet. És un període concret. Vull dir que la transició, de qualque manera, l'Ajuntament de Palma l'ha reconeguda des de fa molts anys. Tenim una plaça de la Constitució, que és fruit d'aquella transició. Tenim una plaça en nom de Joan Carles I, que és un dels protagonistes de la transició, d'en Adolfo Suárez, que també és protagonista de la transició, etc etc. Vull dir que, de fet, la tenim reconeguda, però ens falta aquest punt, reconèixer aquest període, reconèixer el que va significar, els esforços que varen fer. No va ser fàcil per ningú, va ser complicat per tots, però ara, 40 anys després, podem dir que les coses se varen fer raonablement bé, que probablement s'haguessin pogut fer millor, sense cap dubte, però també s'haguessin pogut fer pitjor. Aquesta és la nostra història i aquesta és la història que volem assumir i que volem reconèixer des de la ciutat de Palma. Gràcies.